Ei, hola, què tal, com anem? Se'm fa raro, després de tant de temps, xerrar-li amb una càmera. Ara sí que sí, tornem. Avui ja em miraré episodi 50, ja què tal, com va la cosa, perquè estic una mica perdut. Per això faig aquest vídeo, per resituar-me una mica. O sigui, estàvem en què tot just començava l'expedició cap al soterrani. Ho vam deixar amb aquelles interferències que té mala pinta, tot plegat, però no sabem d'on surten, saps? No. Així, abans de mirar el següent, m'agradaria dir sobretot dues coses. Una és, vam començar aquesta temporada amb una escena de l'Eren amb els cabells llargs, vale? Encara no n'han parlat. I segona cosa és, atenció, si en Reiner i en Bertolt saben que l'Eren i companyia volen anar al soterrani aquell a trobar els secrets dels titans, ara mateix, si no m'equivoco, ells estan fora de les muralles i podrien anar-hi, saps? Podrien destrossar-ho, podrien veure què hi ha, si és que no ho saben. Vés a saber com està aquell soterrani després de tant de temps, saps? I una altra cosa, que sé segur que ho han de dir en algun moment, no sé si en aquesta temporada que ve o en una altra, que és el saludo aquest, hi ha d'haver-hi algun significat a darrere, segur. Vull dir, hi és per alguna cosa, saps? Sí, clar, pots dir, és com poses la mà al cor, però no, o sigui, sembla com que t'apunyalis algú, saps? Hi ha d'haver-hi algun significat, jo crec. Va, doncs, avui me'l miro i us dic què tal. Vinga, vagi bé.